5, 4, 3, 2, 1, surt. 30, esquerra 2 menys, tope tall, 20, frena, dreta 2 més fora, frena, tanca 4 menys fora, 30, ojo, tanca 4, 30, esquerra 2 aguantant tall, per dreta 3 menys aguantant, dreta 3 menys aguantant, per esquerra 4 menys tall, seguit de 3 aguanta molt, tall, per dreta 3 curta, més sobre aguantant, per esquerra 2 més curta, pronto tall fora, 30, frena, esquerra 3 més talla, frena, fora, per dreta més tope, fora, 40. Frena, dreta 4, fora, 70. Frena, esquerra 4 més talla, aguantant, 30. 4, Dreta 5 sobre, dreta 5 sobre, per esquerra 2 més tope, llarga sobre, 100. Esquerra 2 més tope, llarga sobre, 100. Ojo, xicant per la dreta. Ojo, xicant per la dreta. Dreta 2 més 60. Esquerra més tope, 60. Frena, dreta 2 més 50. I ojo, frena, esquerra 3 més fora. Atenció, frenant per cruci esquerra 6 curt. Fora i cruci esquerra 6 curt, 20. Per aquí. Esquerra més tope, 20. Resant tope recte, 100. Dreta 2 més tope, tall, 60. Frena, dreta 7 curta, tall, 10. Esquerra 6 curta, 40. Dreta 2 tope, 100. Frena, dreta 5 curta, tall, 40. Esquerra 2 més curta, tall, fora, 40. Esquerra 2 més curta, tall, fora, 40. Frena, esquerra 5 fora, 20. Dreta 2 més doble, aguantant, 10. I esquerra 3 curta, tall fora, 25. Dreta 2 menys tope, aguantant, 10. Frena, esquerra 3 menys curta, fora, 10. Esquerra més aguantant, per dreta 2 tope, pronto tall fora, 10. I frena, dreta 9. Frena, dreta 9. Per esquerra 2 curta, tope, fora. Dreta 2 tanca 3, a la valla tard, fora, 60. Dreta 2 aguantant i frenant, per esquerra 4 més, tall fora. Dreta 2 aguantant i frenant, per esquerra 4 més, tall fora. Per dreta més llarga, tope, aguantant, per esquerra 2 més pronto, tall. Esquerra 2 més pronto, tall. Per dreta més llarga, tope, 50. Dreta 2, 40. Dreta 2, 40. Esquerra 2 menys, tope, tall fora, 40. Dreta més doble, per frena poc, esquerra 2 curta, tall, aguantant, 20. Dreta 3 menys, 25. I frena, esquerra 6, tall fora, 80. Esquerra 6, tall fora, 80. Dreta 2 menys, tope, 30. Tresana, tope recte, 50. Dreta 2 més, 50. Esquerra 2 menys, tope, 30. I atenció, dreta més, aguantant i frenant molt per paella, esquerra 9. Paella, esquerra 9. Esquerra 9, 50. Dreta llarga, tope, enresant. Esquerra més tope, 25. Ojo, frena, dreta 3, tall brut, ojo que patinarà. Aguantant. Per esquerra 3 més fora, 30. Frena, dreta 4 més, tall bruta, aguantant, 15. Esquerra 4 tanca poc, 60. Frena, esquerra 2 més curta, tall, aguantant, 20.
Frena, esquerra 2 més curta, tall, aguantant 20. Frena dreta 3 més, 20. Esquerra 2 més, tope, amb rasant, 30. Esquerra 2 més, amb rasant, tope, 30. Frena, esquerra 2 més, 25. I atenció, frena, dreta 2, tanca 4. Dreta 2, tanca 4. 10. Esquerra 2 més, tope, pronto, 20. Frena, esquerra 3, 20 final. Vale. Hem baixat un segon. Sí, quasi ens matem. Bueno, felicitats. Acabat.